Bon dia a tothom. Avui vos mostrarem com utilitzar l'aplicació de Symbolab. Dins el nostre dispositiu, ja sigui PC, iPad, tablet, mòbil, el que sigui, està disponible en totes les plataformes degut a que és una app de Google. Anem a Google, en aquest cas Safari, degut a que és un iPad, i buscam l'aplicació de Symbolab. Anem a Symbolab i com podem veure, Symbolab és un servei en línia que calcula solucions pas a pas per problemes matemàtics en el qual té una varietat de temes impressionant. Una vegada que entrem dins l'aplicació, tenim solucions, gràfics, tenim pràctiques, geometria, quaderns, grups, fulles de referència, entre altres funcions. Entrant, per exemple, en solucions, i en dins de solucions podem trobar solucions per calcular pas per pas, com per exemple en preàlgebra, en precàlcul, en funcions, àlgebra normal, càlculs, matrius, vectors, geometria, conversions, estadística, trigonometria, etc. I utilitzam i veiem les coses més útils i més comuns dins les matemàtiques, com per exemple poden ser un seno, un coseno, una tangent, una cotangent, cosecant o una secant mateixa. Dins aquesta aplicació podem fer càlculs tan complicats o tan fàcils com un 2 més 2 o un 22 més un 22. I trobam 24 o 22 més 2. Però nosaltres sabem que el coseno de 45 és raïs de 2 partit 2. I si nosaltres posam coseno de 45, trobam això. És a dir, podem fer i aconseguir el que nosaltres vulguem. Anem a gràfics. I dins els gràfics podem cercar les rectes, les matrius o tot allò que nosaltres vulguem o comprovar dins les matemàtiques, com per exemple són els temes de les geometries. Dins les geometries, per exemple, ens poden donar diferents tipus d'equacions i introduint les dades, nosaltres trobam aquestes dades. Trobam punts, logaritmes, entre moltíssimes altres funcions. Tenim pràctiques, és a dir, tenim diferents tipus de solucionaris i tenim exercicis per practicar per l'examen i treure molt bones notes. Dins geometria, trobam unes matemàtiques avançades, les quals no s'utilitzen a un nivell d'ESO o inclús de primer de batxiller, no es sap. Per lo que tenim una aplicació molt intuitiva, una aplicació a la qual aconseguim que qualsevol tipus d'estudiant aprovi, qualsevol tipus d'estudiant entengui els problemes, que és el que volem aconseguir. Quan entrem dins els grups, podem trobar una espècie de classroom, una espècie d'aula entre alumnes, les quals es poden ajudar, es poden passar exercicis i entre ells mateixos aprenen, sense la necessitat de tenir un professor sempre a dalt. Trobem també fulles de referència, les quals tenim tot tipus de fórmules. És a dir, tenim regles de nombre, regles d'expansió, tot tipus de regles de les fraccions, de l'absolut, en trobam exponents, tot tipus de regles matemàtiques que per nosaltres podem pensar, imaginar o creure estan dins aquesta aplicació. Fins logaritmes o indefinits. Trobam tot tipus de fórmules matemàtiques. I l'aplicació consta d'això. És una aplicació fàcil, senzilla, intuitiva. Podem unir-nos o iniciar sessió. Inclús podem aconseguir tot això
que nosaltres vulguem de l'àrea matemàtica. Però no únicament s'utilitza això en matemàtiques, sinó també podem extrapolar a física, a química. És a dir, és una aplicació molt completa i molt útil inclús per al professorat, per comprovar, per fer exàmens. I repeteix, una aplicació totalment gratis, en la qual nosaltres podem iniciar sessió i entrar dins una comunitat nova. Com podem veure, és una aplicació molt completa, la qual podem aconseguir tot allò que vulguem relacionat amb les matemàtiques, a la qual ningú alumne ni professor sortirà decepcionat. Per lo que fins aquí el videotutorial d'aquesta aplicació Symbolab. Espero que vos hagi agradat i si és així, donar-li un like i moltes gràcies.